Hola, soc l'Òscar. Actualment soc el responsable d'atenció al client del Departament d'Atenció al Client de Vila Universitària, que és la residència oficial d'estudiants de la UAB. Jo, quan vaig estudiar aquí a l'Autònoma, estudiava al costat del lloc de feina on estic ara i vaig decidir aprofitar una oportunitat que va sortir per tornar a treballar on havia estudiat, que era la meva il·lusió, perquè és l'entorn que hi ha a les oficines i el tracte amb la gent, que és el que m'agrada. Jo em considero una persona molt oberta i molt sociable, llavors parlo amb tothom, m'agrada molt conèixer altres cultures i sobretot el que més m'agrada és que els clients em portin una experiència que és per a tota la seva vida. Quan arribo a la feina intento parlar amb tots els departaments, tant com de reserves, com administració, manteniment, per veure si hi ha alguna incidència que sigui urgent per resoldre. En el cas que estigui tot en ordre i no hi hagi cap cosa fora del normal, tinc una petita reunió amb la meva responsable, també per passar una mica el torn de les coses que han anat passant els dies anteriors. Llavors, a partir d'aquí, el que fem és coordinar-nos amb tots els departaments per donar resposta als més de 2.200 usuaris que tenim allotjats a Vila Universitària durant cada curs. Durant l'any tenim, sobretot, estudiants que fan un grau o un postgrau a la UAB, que són de llarga estada. Després també hi ha un tipus d'estada que són de professors, investigadors. Ells aquí viuen com a casa seva perquè tenen tots els serveis. Tenen supermercat, tenen bugaderia, tenen un hotel on poden anar a fer un cafè, o sigui, hi ha tots els serveis dintre a 2 o 3 minuts caminant. Hi ha cultura, natura, tens instal·lacions esportives com el camp de futbol, camp de vòlei, piscina, bars, restaurants, el súper. Llavors, tens tot el que necessites i després, si trobes a faltar anar a la ciutat, estem molt ben comunicats, no estàs aïllat perquè directament et porta el tren a Barcelona ciutat, que t'ofereix altre tipus de serveis. Hi ha una cosa que ens agrada molt, a mi m'agrada molt de l'equip amb el que treballo, que el departament de recepció és gent molt jove que aporta sempre coses noves, estan en formació contínua, i després també que els companys que portem més temps ens entenem molt bé. Aquesta dualitat de gent jove que va aportant coses a l'empresa i gent amb experiència que ja portem uns anys, un bagatge, i anem treballant i ells aprenen, molts tornen i ens diuen que els ha servit molt treballar a la Vila Universitària. Han après moltes coses perquè al final tractes amb tanta gent que és un lloc de treball que és molt interessant. De jove no vaig tenir l'oportunitat, però ara, gràcies a la meva feina, sí que sé el que és Vila la Vila.